Fer-nos un ordinador a mida que respongui a les nostres necessitats és una pràctica normal avui en dia. Fer-ho en un smartphone serà possible en poc temps i ara també ho podrem fer amb el nostre smartwatch. Blox és un projecte que està a punt de veure la llum i que ens permetrà tenir un rellotge intel·ligent adaptat a les nostres necessitats. L'aparell compta amb un sistema de baules a la cadena que complementen el rellotge amb diferents funcions, fins un total de 20, com ara el lector d'empremtes dactilars, un sensor NFC per fer pagaments, una bateria addicional o un GPS, entre d'altres, que es podran comprar per separat. Així, si sortim a córrer, podrem necessitar un GPS i una SIM per no haver de carregar el nostre smartphone, o si anem a la muntanya, un cap de setmana necessitarem una bateria extra. Aquestes són dues de les diferents possibilitats d'aquest smartwatch modular que podrem tenir a les nostres mans l'any vinent.